Hola, família! Avui és dia 11 de setembre i hem sortit al carrer per veure el nivell de catalanitat que té la gent del carrer. Som-hi! Per què es celebra la Diada l'11 de setembre? Perquè és un dia comú, bueno, per la independència, tot això també. Sí, perquè se'n manifesten els independentistes. I... No sé, és que no sé què dir perquè no me'n recordo. Per independitzar-nos de Catalunya. Es celebra perquè és un dia molt important per Catalunya, és un dia memorable i que tothom recordem. Ja que és la nostra nació. Sí, però per què? Per què en aquest dia en concret? Per què l'11 de setembre? Ara no me'n recordo molt, però és molt... Ni molt ni poc, no te'n recordes. Em sabries dir quin és l'actual president de la Generalitat de Catalunya? No me'n recordo. És el Puigdemont, no? És el Quim Torra. L'últim era el Quim Torra, no? I ara... un que porta ulleres baixet, però no sé el nom. Josep? No. Pedro Sánchez? Què és Montilivi? Montilivi és una... Bueno, és de Girona. Un lloc de Girona. Un poble? Un poble de Girona. Sí. No em sona aquesta paraula. Algun lloc sobre Catalunya, podria ser? O sobre aquest dia important? No tinc ni idea, Montilivi, alguna muntanya, no sé. Vale. Que està situada a... A Catalunya? No. Evidentment, sí. Si estem parlant de coses de Catalunya. Quantes comunitats autònomes, més o menys, té Catalunya? Sí, en Espanya hi ha 51, en Catalunya deu haver-hi unes 10. Tres? No. Són tres quines? Està Catalunya, el Vallès... No. Buah. A més, m'ho van preguntar a la selectivitat, això. I què vas respondre? Malament, segur. 16? 4, no? 4. Què són? Barcelona. Sí. Tarragona. Sí. Lleida. Sí. Girona. Molt bé! Comunitats autònomes de Catalunya, una només. Què fan les persones que estan realitzant un 3 de 9 amb folre i agulla? No em sona, la veritat. Tu què diries que estan fent? Celebrant aquest dia. Tan important, veritat? Sí. Perfecte. Cosint? Jerseis al primat? No. Vale. Alguna cosa relacionada amb Catalunya. I per últim, em pots cantar Els Segadors? Els Segadors... A veure... No. Vale. I si t'ajudo? Sí. Vale. Catalunya... Viu... Catalunya triomfant... Sí. Estarem rica i plena, alguna cosa així, no? Na-na-na-na-na-na-na... Ja te la tenes. És com l'himne d'Espanya, no? Però... Bon cop de fals. Bon cop de fals, segadors... No, defensors de la Terra. Defensors de la Terra. Bon cop de fals. Bon cop de fals. Bon cop de fals. Na-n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 a-
Del vent al vent. Bon cor. Fa fals. Bon cor. De fals. De defensor. Bon cor. De fals. Bravo, molt bé, tio, molt bé.